Sorpresa! No posis aquesta cara. No em diguis que no t'esperaves que et fes una sorpresa. Benvinguda a la teva festa d'aniversari, Zona. Ara hauràs de seguir totes les pistes que t'aniré donant si vols aconseguir el teu regal. Primer treu-te la jaqueta i la bossa i ara seu aquí al sofà i escolta. Avui fas 27 anys. Mare meva, fa gairebé 2 anys que ens coneixem i sembla que fos ahir. Te'n recordes? Allà a la terrassa del Dèlia, plena de gom a gom. La gent començava a sortir per aprofitar les primeres nits caloroses. Venia de gust prendre's una cervesa fresca, un mojito, un gin tònic. Tothom estava de xerrera i gairebé ningú et fotia cas. Tu, amb el teu set rústic supercurrat, però alhora com un mínimal, és que no et feia falta res més. Unes bombetes al voltant del teu preu de micro, el teu ampli, la teva guitarreta i tu. Tu que, amb el teu somriure, omplies tot l'espai que n'omplien les converses buides dels clients del Dèlia. Tu, que no desisties, ni desanimaves quan els únics que aplaudien al final de les teves cançons eren els teus 4 amics. Tu, que tenies ganes de cantar-li al món el que senties, el que pensaves. Qui ens havia de dir, a tu i a mi, que aquella nit al Dèlia canviaria la nostra vida per sempre més. They were showing me only with a goal. Every day a lesson by them go. Now I don't know how to thank them so. Moltes gràcies, gràcies. Merci. Ei, perdona. Moltes felicitats. Ai. M'ha encantat el concert. Ai, que bé, gràcies, moltes gràcies per venir. No, gràcies a tu. Si de fet jo no sabia que després hi havia música en directe. Però és que els col·legues han marxat, però jo tenia ganes de quedar-me aquí per felicitar-te perquè m'ha encantat. Hosti, em sap greu. No hi ha res, ha sigut magnífic. Molt guai. Que bé. Doncs mira, si vols col·laborar una mica amb el meu projecte, tinc a la venda el meu primer disc. Sí, dóna'm un, clar. Sí? Ai, que bé. Quan és? 10 euros. Ostres, de miro de pavos, Sí, no, també no passa res, No sé per què m'esperava que fos més barat, però... Ja, és que és molt car gravar un disco. Ja m'ho imagino. Mira, pago amb targeta. No tinc per pagar amb targeta. Ostres, doncs... Et faig un bisum? Tampoc, no tinc bisum. Ostres, doncs t'hauries de mirar això del bisum, que va molt bé. Ja m'ho ha dit, ja. Justament, efectiu, és que m'havia guardat 10 perquè el pàrquing és d'aquests que no té caixer automàtic. Ja. Me'n deus 10 del pàrquing. Moltes gràcies. Doncs res, si vols seguir una mica més de tota la meva trajectòria, pots seguir a les xarxes. No dubtis que ho faig. Doncs bé, gràcies. @Isona Music. Follow. Estava enganxat. Estava enganxat al teu disc, a les teves cançons i a tu. En una de les teves publicacions a l'Instagram vaig veure tota la llista de concerts que tenies programat. Però la majoria quedaven molt lluny de casa, però n'hi havia un a Rellinars. Que em fotia molt de pala aquella carretereta de curves que hi ha, doncs mira, no em quedava extremadament lluny. Així que vaig agafar el cotxe i vaig venir volant. They were showing me only with a goal. Every day a lesson by them go. And now I don't know how to thank them so. Gràcies. Moltes gràcies. Ei, Isona. Ei! Què tal? Moltes felicitats. M'ha encantat el concert, molt guai, Que bé, gràcies. Moltes gràcies per venir. No, gràcies a tu. Si de fet eren les mateixes cançons que l'altre dia. Però és que tens una màgia com algú... Uah, brutal. Doncs mira, si vols col·laborar una mica amb el meu projecte, tinc a la venda el meu primer disc. Isona, que soc en Jofre. Vaig venir fa una setmana per al concert. Quina mala memòria que tens, Sí. De tot el... Sí, ja. Ostres, disculpa. Fa res, que ens feu una foto? No, que va. És que normalment faig fotos així del que m'agrada i tal. Ja. Si carrega. Que
Com mola, no? Sí. És així old school, eh? Sí, me l'han deixat. Ja. Puc agafar-te? Ah, sí. Gràcies. No, tu, què va? Bé, doncs ja ens veurem. Fins aviat. Que vagi bé. Va arribar un moment en què els quilòmetres que havia de fer per venir-te a veure eren igual. Vam fer si el concert era 50 quilòmetres com a 180. A cada concert ens vam fer una foto perquè quedés constància. Ens feia il·lusió tenir un record. Sempre pensava, d'aquí uns anys mirarem aquestes fotos i riurem. I és ben cert. Ui! Van ser uns moments preciosos. Eren tan innocents, tan feliços. Tu fent els teus concerts amunt i avall i jo seguint-te, allà on fes falta. T'anava descobrint a poc. Me'n recordo quan vaig conèixer la teva germana, la Greta. Encara no ens coneixíem en persona, però tu sempre penjaves moltes fotos amb ella a l'Instagram. I va ser en aquell concert de Ginebra. Va arribar una mica tard, per cert, he de dir. Havies tocat un parell de cançons així. Venien dos nois. Sí, van arribar tard perquè havien anat a sopar a una hamburgueseria. És que la Greta havia penjat una història a l'Instagram amb l'ubicació exacta de l'hamburgueseria a Ginebra i per tant suposava que vindrien al concert. Sinó que feien a Ginebra si som de Sabadell, 170 quilòmetres. They were showing me only with a gold. Every day a lesson by them blow. And now I don't know how to thank them so. Moltes gràcies. Merci, gràcies. Isona, Ei! moltes felicitats. Sí, m'encanta aquest power que tens a l'escenari, aquesta llum. Que bé, gràcies. Molt guai. Gràcies per venir. A tu, saps què toca, no, ara, preciosa? La foto, no? Exacte. Una a cada concert. Estàs bé? I jo? Sí, què et passa? A mi res. No sé, és com si el teu somriure brillés més que mai, com si és una altra cosa. Estàs bé, la veritat? Sí. Mira, perdona, és que no puc. La foto d'aquell dia a Ginebra és la que menys m'agrada de totes les que tinc. De fet, és l'única que no he posat per fer-te la sorpresa. Espero que ho entenguis. La foto que m'hagués agradat molt tenir va ser la del teu concert a Sabadell, l'últim concert de la teva gira. Me'n recordo d'aquell dia com si fos ahir. Bé, avui és l'últim concert de la meva gira. Ara necessito prendre'm un temps per reconnectar amb mi mateixa i amb la música, sobretot. Prometo que tornaré, no sé quan, no tinc data, però tornaré amb un nou disc que ja s'està començant a dibuixar a la meva ment i us prometo que tornaré amb molta força i espero i desitjo que amb molts concerts. Moltes gràcies per acompanyar-me. Isona, Ei, caram, quina sorpresa, no? sí, mira, todo lo bueno se acaba, Carimón. Ja, però no sé, m'haguessis pogut avisar abans, no? T'hagués Ja. preparat algun detall, unes flors, alguna cosa. Ja, no volia dir res per les xarxes abans de fer l'últim concert, saps? I quan ens tornem a veure? Doncs no t'ho sé dir. Doncs espero que sigui aviat. Mira, perdona. Veuràs que brillen sempre tan sincers que costen poc d'admirar. Molls me'ls imagino al ventre, visc somiant-te plena, amb tu al meu centre, saber que hi ets quan obri els meus ulls un dia més. Junts, somriures envejosos, llocs
marcaran el nostre present. Classe, sentits els nostres cossos, diguis somiant-te plena, amb tu al meu centre, saber que hi ets quan obri els meus ulls un dia més. Viure al teu costat, tocar-te i fer-me pres del teu cos nu, dibuixar el futur amb a prop l'imaginari tan real. Només em queda demanar-te si el capritx d'aquesta vida té el facte necessari per trobar el color primari d'amor que he reservat per tu. Voler-ho tot algú i et penso tant que veig el pitjor un dia més. Viure al teu costat, tocar-te i fer-me pres del teu cos, dibuixar el futur amb la meva vida va deixar de tenir sentit en aquell moment, Isona. Ja només les teves fotos i les teves cançons no em servien de res. Em faltava una part de mi. Em faltaves tu. Una tarda de dissabte estava fent la migdia del sofà i vaig veure com la teva amiga, la Clàudia, penjava una foto de vosaltres dues fent el cafè. Quina enveja! Per què no m'hi convidàveu? Per què m'excluïu així? A la foto hi havia etiquetada una altra noia que no coneixia de res. Vaig entrar al seu perfil i vaig veure exactament la mateixa foto amb l'ubicació exacta. Bingo, la plaça Major. Doncs no hi ha ni bars ni res a la plaça Major. Vaig agafar la moto i vaig venir volant cap allà. Vaig entrar com a 5 o 6 cafeteries fins que al final per fi et vaig veure. Tu estaves asseguda al fons prenent una orxata i em vaig asseure 3 o 4 taules més enllà i em vaig demanar el mateix. Et mirava, t'escoltava. Em vaig assabentar que havies començat a estudiar francès i que t'havies llogat un pis nou per només 500 euros al mes darrere la biblioteca. Quina? Hi ha 7 biblioteques a Sabadell. Necessitaves ajuda per fer la mudança, no? Vas marxar a la cafeteria i et vaig seguir una estona caminant pel carrer fins que vas arribar a un portal. Vas tocar. Soc jo, vas dir. Era a casa teu? Vull dir, a casa dels teus pares? Ho dubto. Si fos així tindries claus. Vaig marxar cap a casa. A cada moment repassava el teu Instagram i el de totes les persones del teu entorn. La Greta, la Clàudia, les teves amigues de la uni, el teu pare. Volia seguir la Mireia, però tenia el perfil tancat. Ella és la peça que em feia falta per saber més coses de tu. La Mireia, la teva amiga de l'ànima, la que sempre t'acompanyava a tots els concerts. Com ho podia fer? Em vaig fer un perfil fals que li vaig posar de nom @JoffreyMusic. Però no va colar. Necessitava saber què li agradava a la Mireia, quins gustos tenia. Vaig estar mirant les fotos que tenies amb ella al teu Instagram per saber què li podia agradar. Ho tenia. Els viatges. Els viatges exòtics. Vaig estar pensant noms pel perfil. @me gusta viajar, @viajar con amigas, @viajes exóticos. Però cap acabava de fer pes. Necessitava alguna cosa més atractiva, que cridés més la seva atenció. Ho tenia. @travel with my life. Uau! Mare meva. Vaig estar un mes sencer creant el perfil perquè fos prou atractiu per ella. Buscant fotos a Google, però clar, no podia agafar les primeres que sortissin perquè seria massa fàcil de que em pillessin. Buscant, de fet, comprant seguidors, vaig comprar seguidors. Clar, que em deixessin comentaris a les meves pròpies publicacions. Uau, no va ser una feina fàcil. Vaig estar entretingut un bon temps, I tot això
Tot això, carinyo, ho vaig fer per tu. Vaig aconseguir a la primera que la Mireia comencés a seguir el perfil @travelwithmylife i que m'acceptés a mi de seguir-la amb ella. Mare meva, la Mireia té publicada tota la seva vida privada en aquell perfil. M'estranya que el tingui privat. Vaig estar mirant i remirant fotos que tenia allà fins que vaig veure una de vosaltres dues que sortíeu assegudes en una biblioteca estudiant. Clar, aquella havia de ser la biblioteca de la que parlaves. Però per la foto no es veia gairebé res. A la foto sortíeu vosaltres dues assegudes en una taula i unes estanteries de fons. Vaig fer servir una pàgina web que desxifra les fotos en baixa resolució. Narrativa catalana. Estava a la secció de narrativa catalana. Vaig agafar la moto i vaig recórrer a les 7 biblioteques de Sabadell per saber quina secció de narratives corresponia a la nostra foto. Va ser fàcil. Vapor Badia. Clar, tu havies de tenir el pis darrere la biblioteca. Si era exactament darrere, havia de ser el carrer Casanovas i Bosch. Ara, si havies dit del plan per darrere la biblioteca, podia ser el carrer de la Indústria o el carrer de la Concepció. Vaig anar a l'immobiliària més propera a la biblioteca. Nova Finques, a 4 minuts a peu. Doneu, bon dia. Mireu, és que busqueu un pis per aquesta zona. El que passa que no recordo exactament el nom del carrer. Em van preguntar si volia dir el de carrer de la Indústria. Els vaig dir que no ho sabia. No ho sé, només sé que estava per uns 500 euros al mes, més o menys. Ah! Vostè vol dir el de carrer Casanovas i Bosch. Em sap molt greu, hem llogat aquesta setmana. Molt bon pis aquell. Els hi vaig agrair l'ajuda, em vaig lamentar pel disgust i vaig marxar. Sona, ho havies posat realment fàcil. El carrer Casanovas i Bosch només té 62 números. No em seria difícil trobar-ho. Sovint passejava pel carrer Casanovas i Bosch, per si de casualitat ens trobàvem, però mai vaig tenir gaire sort. Veia com sortíeu a passejar, sortíeu a la festa, però mai ens vam trobar directament. Fins que ahir, la Greta, ta germana, va penjar una foto de vosaltres dues pintant el menjador del teu nou pis. Estaves tan guapa. Tota bruta de pintura. Vaig estar remirant i mirant la foto per veure si podia trobar algun detall que em donés la clau. I ho tenia. Tenia la vista que es veia a través de la finestra de casa teu. Sí, es veia com una façana de color cru amb un balconet ple de cactus i una bicicleta. Vaig agafar la moto i no vaig tardar ni 2 minuts a trobar aquell balconet ple de cactus amb la bicicleta. Per tant, havia suposat que el teu pis era el que quedava just al davant. Em vaig esperar sota el portal i vaig veure que un dia sorties d'allà. Aquest matí he vingut ben d'hora i esperar que sortís un veí. Molt simpàtic, per cert. Ens portarem superbé. Com bon viatjant, no m'ha sigut gens difícil ubicar-me dins el teu bloc de pisos. Com tampoc m'ha sigut gens difícil saber que el teu és el primer tercer llar. Com tampoc m'ha sigut gens difícil forçar una mica la porta i entrar fins aquí. Haurem de canviar el candau. Carinyo, aquest pany no me'n refio gens. Cada vegada foten els panys més insegurs. És que de fet jo ho tenia tot a punt des de les 8 del matí. Però és que tu fins i tot el dia del teu aniversari decideixes matinar i venir aquí a casa per deixar-ho tot arreglat i la veritat és que t'ha quedat molt maco. Què? T'ha agradat la sorpresa? Sabia que et quedaria sense paraules. Mira, fem una cosa. Per què no agafes la guitarra i em cantes la meva cançó preferida? Només per mi. Va? Com sempre m'havia imaginat. Bé, moltes gràcies a tots i totes per venir. Sempre m'agrada acabar els concerts amb aquesta cançó. És una cançó que vaig escriure pensant en els meus pares. És una cançó que parla de la bondat de les persones. Parla de que tots i totes tenim una part bona dins nostra i que només hem de buscar-la. I sobretot que hem de fer les coses sense esperar res a canvi. Aquesta cançó es diu Do Not Wait for Anything. Now I remember when I was only 10. I was learning everything I
out to me that he gives his everything. Also when he can't, let him to explain how looks a good man. You won't even find freedom. Those amazing facts to improve your life for good. I could not believe why they were like this, but now I understand. Do you not wait for anything? Life will give you that. If you want to keep your wings, find your good inside. Do not wait for anything. Life will give you that. If you want to keep your wings, find your good inside. Now I remember when I was only 10. I was learning everything I know. They were showing me all in the goal. Every day a lesson by them all. And now I don't know how to thank them so. Si voleu saber una miqueta més sobre mi, em podeu seguir a les xarxes @isonamusic.